Pues bueno, acabo de baixar del Montcau. Acabo de baixar del Montcau, està molt a prop, i bé, és molt maco, és una muntanya molt maca, és un turó preciós, hi ha unes vistes espectaculars, preciós. I el parc, en general, en resumen, el parc natural és preciós, molt bosc, molta natura, és una passada. Doncs bé, ara ja, avui, es fa fos, ara són les 7, i ara doncs agafaré la bicicleta, agafaré la meva bicicleta i la bicicleta i cap avall, cap a Manresa i de Manresa a Calaf. I bé, ja és una mica tard, bastant tard, i bé, ja el dia ha anat bé, la veritat. El matí i la tarda han anat a puta mare, han anat molt bé, la veritat. I ve gent que... molt bé, la veritat. I bé, molts petons. Bé, estic aquí a un lloc. Bé, aquí està la bici. Bueno, per allà tinc la motxilla, les coses, i ara, bueno, total, que ara ja vaig tirant cap avall, que és molt tard, i molts petons. Macos i maques. Adeu, adeu!